I ella, pues, bueno, és una persona que té una discapacitat. Tenim una discapacitat física, però són persones molt diferents tots. Aspirar per un fiat, que pugui tenir una agenda feta seua, poder moure tots perfectament. Tenim una maquinària. Si ajudamos a que la gente con discapacidad tenga... Si ets una empresa, pots col·laborar oferint una oportunitat laboral a una persona amb discapacitat, o si ets una entitat que potser estàs a càrrec d'un espai cultural, doncs pots adaptar-lo perquè aquestes persones amb diversitat funcional hi tinguin un accés més fàcil, o fins i tot fer-te voluntari i acompanyar una persona en els metges així de fàcil. Fas feina amb gent molt diferent i la veritat és que és de... la meva discapacitat és física perquè jo som una persona amb discapacitat, però hi ha persones amb discapacitat molt diferent. Per tant, som una família.